tarda. Bé, tenim avui convidada per parlar-nos una persona rellevant i que ben segur unirà sent en aquest futur tan complex i convuls en el que estem vivint. I cedirem la paraula a Enric Canet, que farà la presentació de la convidada. Avui, tot aprofitant l'exposició de la Dolors, sabent que el problema no és renda ciutadana o garantida o mínima, sinó que en la nostra societat opulenta tothom tingui garantit el benestar social i vital, que és un bon moment social per tornar al que és més important i que és la base dels principis d'aquesta casa. Estic convençut que els que som aquí dins ens trobem al mateix costat de la lluita. Gràcies, Dolors, gràcies, amics de la Fundació Pere Tarrés, per obrir la possibilitat de donar-nos-en. Moltes gràcies, Enric, i gràcies a tots vosaltres també per venir i venir a escoltar-me una estona. Crec, i ho faig en un auditori que sé que ho fa, però crec que és important que en el discurs públic no ens oblidem i no ens amaguem només al darrere del que signifiquen les xifres de pobresa. Alguns probablement em podeu dir o m'heu dit alguna vegada que aquestes xifres, no, de situacions de pobresa, de vulnerabilitat, no són noves, que la crisi les ha accentuat, que la crisi les ha posat més en evidència, que la crisi les ha augmentat, però que no és nou. No? Alguns m'ho heu dit algun cop. I és veritat. Probablement la diferència és que teníem alguns instruments abans de la retirada de recursos públics, abans de la retirada, no, de serveis i de drets socials, teníem instruments que ajudaven a mitigar, a pal·liar i a vegades a emmascarar aquesta realitat. Però no existia, no, i ens ho hem de dir, prou capacitat transformadora de les polítiques socials. No hi era, ni de les polítiques socials ni de les polítiques econòmiques. És el que ha generat i ha fet possible que després la crisi generi un creixement de les desigualtats d'una insospitada violència i d'una insospitada cruesa com la que tenim. Quan tot això passava, alguns ens intentàvem en posar el dit a l'ull i en recordar que no anàvem bé, però ens prenien una mica per bojos, us haig de dir. La combinació letal, per tant, de pobresa i d'aquesta gestió de la crisi, no? De la precrisi, de la gestió econòmica prèvia i de la política que s'ha aplicat en la gestió de la crisi, que és una exclusiva, que és austeritat i poca cosa més, ens ha dibuixat, no, el panorama actual, que és un panorama d'extrema desigualtat. La desigualtat i la pobresa són efectes precisament d'aquestes decisions polítiques i econòmiques i socials, del qual la gent n'és receptora, no pas causant. I per tant, el dret a ser rescabalat d'aquesta situació no és un dret d'ajuda, no és un dret de caritat, com dèiem l'altre dia amb l'Enric, és un dret de justícia social. La desigualtat no és només, deia, resultat de la crisi, sinó precisament de les polítiques aplicades o de la manca d'algunes polítiques aplicades en situació de crisi. Una austeritat, a més, que s'ha aplicat per barris o per polítiques, no? S'ha aplicat en els pressupostos públics, s'ha aplicat en els serveis, s'ha aplicat en els drets, però no s'ha aplicat ni a la corrupció, ni al luxe, ni al rescat dels bancs, ni a l'especulació, ni a la riquesa, ni al frau. La resposta, per tant, política ha estat una resposta no només feble, no? Davant de la crisi, no només tímida, sinó clarament ideològica i esbiaixada, clarament de protegir uns sectors per davant d'una majoria vulnerable, clarament de defensar i protegir unes rendes o unes activitats per davant d'un patiment o d'uns serveis i uns drets. I hem de dir que probablement la política, però la política més propera, la del nostre propi govern, la de la Generalitat actualment, no està a l'alçada. Perquè mentre els pressupostos de la Generalitat es retiraven, alguns ajuntaments han augmentat el 80% el seu pressupost en serveis socials. I el que em preocupa també especialment com a força política i com algú que més enllà del partit avui o el dia que toqui voldrà continuar transformant la societat és els pocs instruments que s'estan deixant precisament per poder transformar i combatre. L'assetjament al que viuen els ajuntaments n'és un exemple, però també l'assetjament al que viuen organitzacions socials, sindicals, qualsevol teixit
no? Amb capacitat de transformació. I aquí, si m'ho permeteu, també una apel·lació. Molts de vosaltres sou organitzacions que no només proveïu serveis, que no només feu atenció, sinó que teniu objectiu de transformació social. I aquest probablement avui és el més imprescindible, l'altre és molt necessari, però aquesta capacitat de transformació és imprescindible perquè avui precisament és la que està més perseguida, literalment, també més en joc i més necessària. O aturem això o la resta seran pedaços que podrem anar fent perquè la gent se n'en surti mínimament, però el principal forat que tenim precisament és acabar amb aquesta cobdícia com a motor de funcionament avui de l'economia al món. Merci.